Esther. Que bé. Molt bé. Benvolguts, sobretot graduats i graduades, que sou els protagonistes. Benvolgut rector, benvolguda presidenta del Consell Social, benvolguts conferenciant i padrí, autoritats, professorats, PTGAs, famílies, amics. Fa molt de goig tenir-vos a tots avui aquí, però molt, Si sempre és emocionant acomiadar una promoció per oferir a la societat gent tan preparada i tan il·lusionada, en el cas d'una primera promoció com aquesta emoció es multiplica, de veritat. Per posar en marxa i tirar endavant una nova titulació calen molts esforços. S'ha de raonar la conveniència, sovint s'han de vèncer reticències, s'ha de fer molta paperassa, molta burocràcia, s'han d'obtenir moltes aprovacions a molts nivells i recursos, s'han de demanar sempre els recursos, s'ha de buscar gent que s'impliqui en el disseny del pla d'estudis, s'ha de buscar un bon cap d'estudis, que el volia buscar, un bon cap d'estudis que cuidi la titulació i vagi ajustant tot allò que necessita ajust. S'ha de trobar professorat per impartir noves matèries, s'han d'organitzar noves jornades de portes obertes i esperar amb expectació a veure com serà la demanda. S'han de trobar aules, que no és fàcil, i aules on no faci calor, impossible. S'ha de modificar la gestió dels expedients. El personal de secretaria s'ha de prendre respostes a noves preguntes i ha d'atendre més gent. S'ha de revisar l'oferta de mobilitat. Els serveis informàtics han d'adaptar el programa d'assignació de destinacions i pregar que no falli. S'ha de revisar l'oferta dels convenis amb empreses, l'oferta de treballs de final de grau. I en última instància s'han de fer aquests nous títols que rebreu avui i organitzar un acte de graduació més. Així que crec que en ocasió d'aquesta primera promoció és just reconèixer a tot el personal implicat, des de l'anterior degà, el Josep Fernández, que va gestionar la implantació del grau, i a la UPC, també amb el mandat anterior del rector, en representació a aquesta universitat pública, en representació de la societat, que em va donar suport i aprovació. I a totes i cadascuna de les persones que han contribuït a que funcionessin correctament les coses que he esmentat, i potser algunes que m'hauré oblidat i que ja després algú me les dirà, però en principi. Aquest era el primer grau d'intel·ligència artificial de Catalunya, i a l'Estat només se'ns va avançar Deusto. I estar avui aquí tots nosaltres representa culminar l'aposta amb èxit. Per tant, moltes gràcies a tots. Com les vostres famílies, segurament, pensem tots que estar avui aquí compensa tots aquests esforços. Allò que totes les famílies diuen, bueno, costa això, costa l'altre, costa, hem de fer no sé què, però compensa, doncs nosaltres també. Dit això, ja toca que ens centrem en aquesta promoció de graduades i graduats. Vau entrar aquí amb unes notes brillants i amb curiositat, amb il·lusió, amb motivació, i sent els primers, un punt de valentia per llançar-vos en una cosa de la que no teníeu referències. Heu obert camí pels que venen a darrere, amb moltes coses. També molts heu anat pel món, us hem tingut des de Corea fins al mar Atlanta i països de tota Europa. I doncs això, heu completat la vostra formació de moltes maneres, heu fet pinya, us heu esforçat i avui tanqueu una etapa. Esperem que moltes de les expectatives que teníeu s'hagin complert. Però tancar una etapa en realitat no és res més que obrir-ne una altra. Això no ha fet més que començar. I per tot el que us espera, compteu amb els coneixements i la formació que heu rebut a la FIB, amb les experiències que heu viscut aquí o a fora durant aquests 4 anys, i també, molt important, a la vostra xarxa de suport heu afegit unes amistats que segurament us duraran per sempre i us acompanyaran. Amb tot això, sortiu a un món on ja no queda cap racó que no parli d'intel·ligència artificial.
Continuareu formant-vos al llarg de la vida i vosaltres tindreu els coneixements i l'especialització en aquesta àrea. Però això vol dir que també tindreu la responsabilitat de posar el vostre talent al servei de la societat, de comprometre-us amb la qualitat, amb l'ètica, amb la justícia i amb el bé comú. Feu de la intel·ligència artificial una eina per millorar el món. Tenim al programa de parlaments d'aquesta sessió 3 figures de la intel·ligència artificial i més que estan entre el públic. Jo no em fico més en aquest terreny, ja parlaran ells. Només acabo dient-vos que la FIB està molt orgullosa de tots vosaltres i que això és casa vostra per sempre. Seguiu sent actius, crítics, exigents i compromesos. I canvieu el món, però a millor, I moltes felicitats a tots vosaltres i a les vostres famílies i moltes gràcies per tot el que vosaltres també heu aportat a aquesta societat. Gràcies. Vale. A continuació, doncs, el professor Jordi Torres. Anava darrere. Orgullós de vosaltres també. La veritat és que fa goig veure-us ara. Sou ja molt bé. Escolta, és veritable honor per mi poder presentar el ponent d'avui, un referent en aquest tema que ens ocupa, la IA, el doctor Cristian Cantón. Un exemple clar d'allò de roda el món i torna al born, aquesta frase tan nostra. Després de formar-se a l'UPC, ell és UPC d'ADN, en Cristian va viure experiències com molts ja heu començat a fer, va voltar molt per tota Europa i després a l'últim decenni se l'ha passat als Estats Units, liderant indústries tecnològiques, algunes molt conegudes. Destaca especialment la seva etapa com a director d'IA responsable a Meta, Facebook. Va liderar els esforços de robustesa, equitat, governança de la IA, abans a Microsoft, on també va aplicar coneixements de recerca en el desenvolupament. I fa poc ha tornat a casa a liderar el BCC, agafant el paper de director associat, codirigint aquest gran centre que tenim aquí. Tots vosaltres ja heu fet pràctiques, us en recordeu de les pràctiques del Mare Nostrum. Per nosaltres una gran oportunitat pel BCC, jo crec que per la facultat, com a referent d'IA, que és ara mateix, poder nosaltres gaudir de les oportunitats que ens dona usar aquestes màquines. Les hem millorat les pràctiques, crec que és una gran cosa que ens dona el BCC. Gràcies d'entrada. Jo vaig conèixer el Cristian el 2017 a una conferència al CVPR a Honolulu i el BCC m'havia encarregat uns anys abans veure com la supercomputació, jo soc de supercomputació, doncs podia ajudar a la IA, i això n'hem parlat molt a classe amb vosaltres. I explico això perquè, clar, un dels encàrrecs era fer contactes, i em van dir, escolta, allà hi ha un tal Cristian, jo el coneixia de mail, però res més, i que organitza el sopar de catalans al CVPR. I vaig anar allà i vaig dir, va ser un hola, i un hola que vaig tornar a casa i el BCC es va tornar a casa a una xarxa de contactes de tots els cracs que tenim pel món en aquest tema. Gràcies, Cristian, tu no ho sabies, però allà ja vas començar a treballar pel BCC i ens va anar molt i molt, molt bé. I ho dic això perquè tenim un ponent avui que, a part de tenir un currículum excepcional, ara em faré 4 línies, però vaja, no crec que sigui el moment, és una persona que teixeix relacions humanes i això és clau avui en dia, i us deia la Degana, aquests contactes que teniu i tindreu, això és molt, molt valuós. Diguem-li, jo crec que el currículum investigador del Cristian
podríem estar-hi hores. Qualsevol que miri el Google Scholar veurà que té articles altament referenciats, alguns d'ells els de l'AMA 2, per exemple. El seu treball té un impacte importantíssim, i per tant no hi entraré més. El més important és que és una persona formada a la UPC, és una persona que després de voltar el món ha tornat aquí i és una persona molt agraïda i avui ha acceptat venir a presentar, a fer aquesta classe inaugural, o bueno, inaugural d'aquesta, perdoneu, no, ja esteu acabant. I doncs dir-vos això, que Cristian, moltes gràcies per acceptar i benvingut. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies per aquesta introducció. Quan em van demanar de venir a parlar-vos, jo estava ahir tornava de Pamplona d'una conferència i m'estava dient, aviam, què els hi puc explicar a aquesta colla de nous enginyers i enginyeres que ho saben gairebé tot d'IA. Vaig a fer un repàs de què ha passat amb la IA en els últims anys, què pot ser el futur, i pensava, no, en sabeu molt més que jo segurament. Vaig pensar, deixa'm fer una altra cosa, deixa'm pensar una mica en tots aquests anys que el Jordi estava resumint d'una forma una mica molt maca, què he après? Quines coses, si avui pogués estar sentat com esteu aquí vosaltres, diria, ostres, faria això o no faria això? 4 reflexions personals que amb els anys i les canes dius, ostres, potser si ho hagués sapigut abans ho hagués fet diferent, potser us poden ajudar, potser no. I, abans de res, us volia... Tanta tecnologia. Felicitar-vos perquè sou un primer grau de la IA, que és una tecnologia, com deia anteriorment, que està a tot arreu. Fins i tot els raspalls de dent avui en dia tenen intel·ligència artificial. I això és solament el principi. Solament és el principi. Estem veient que en els pròxims anys n'hi ha molt més. Es va parlar durant un temps de l'hivern de la intel·ligència artificial. Va haver uns quants CVPAs, unes quantes conferències que la gent deia, això s'ha acabat. Ja ho hem descobert tot. No hi ha res més a fer. Fins que va sortir aquesta onada de la IA generativa i de cop i volta no és un hivern, és una eterna primavera. No li veiem la finalitat. O sigui, tot s'està acabant. No veiem la fi, perdó, no, sí que veiem la finalitat. També vull donar les gràcies a tots aquells que heu fet possible aquest grau en IA. Per què? Perquè si ara jo us mostro el meu currículum, que està per aquí sobre, no veureu la paraula IA a tot arreu, enlloc, de fet. Vaig fer telecos, vaig estar aquí, vaig estar allà, vaig marxar als Estats Units, vaig estar a Oxford, una colla de llocs, però jo no vaig poder fer IA, jo no vaig tenir la sort. Jo recordo que després de fer el doctorat, la IA, molt abans que s'inventés el deep learning i les xarxes convolucionals, la IA era una mica de màgia negra, no era una ciència, era un art gairebé, que alguna cosa funcionés, era realment minuciós, entendre molt bé les dades, gairebé no hi havia recursos, encara no hi havia tots aquests tutorials que avui en dia gent que parla a internet explicant-nos què és la intel·ligència artificial. Jo recordo, estava vivint a Oxford, a punt de mudar-me a Vancouver, que tenia un fill acabat de néixer, que la gent començava a parlar, això de la IA serà una cosa important. I jo estava a Microsoft i jo feia geometria, el meu background en computer vision, en geometria, però deia, això de la IA arribarà a algun lloc, i buscava, però no hi ha res, no hi havia cap lloc on jo pogués aprendre. I recordo que en aquell moment va sortir una sèrie de competicions que es deien Kaggle, que encara existeixen avui en dia, on tu podies fer una competició d'IA i intentar guanyar un premi. I allò es van convertir en una obsessió. Jo recordo la meva dona dir-me, portes 3 dies que estàs fins a les 3 del matí davant de l'ordinador, no sé què estàs fent a part d'anar a treballar, que solament estàs programant alguna cosa que no sabem, que tu dius que és la IA, però que dius que és el futur, però no ho veig. Jo i la meva dona, no ho sé, això és el futur. Avui me n'alegro molt que no hagueu de passar pel via crucis, d'estar treballant, aprenent conceptes d'intel·ligència artificial que eren bastant difícils d'aprendre per un mateix. És fantàstic que existeixi un grau i us felicito perquè vosaltres comenceu amb una formació molt ben definida i això segurament us permetrà arribar molt més enllà del que molts altres hem aconseguit. Això us deia, 4 reflexions sobre el meu passat, coses que potser, si algú me les hagués explicat quan vaig acabar, potser hagués arribat a un altre lloc. Potser no hagués arribat on estic ara, potser no hagués mogut, però qui sap.
Com ha canviat la IA en els últims 15 anys, d'acord? O sigui, és una mica l'època que deia el Jordi. Jo recordo que va al doctorat cap al 2003 i la IA encara era una cosa, una entelèquia que funcionava una mica, però veiem que la IA va començar a créixer. Això és simplement una gràfica del número de conferències que estan relacionades amb intel·ligència artificial, com ha crescut aquest número de conferències en els últims anys. De les principals, no de les menors, seria encara un gràfic més gran. I veiem que de cop i volta aquí hi ha un canvi que succeeix entre cap als anys 2010, 2012, una mica més endavant, 2017, és quan comencen a funcionar de veritat, d'acord? Quan trobem aquesta gran explosió de les xarxes neuronals que realment fan que la intel·ligència artificial funcioni. I funcioni en escenaris que són útils per a la societat, escenaris que tothom pot entendre, que van més enllà d'un experiment científic, alguna que podem fer al laboratori, sinó que realment comencem a veure l'impacte en la societat. Des de llavors, aquesta corba solament ha crescut i continuarà creixent. Per tant, és un molt bon moment. De moment, la IA continua creixent. No sabem com continua aquesta asímptota. Si creix molt, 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 segurament continuarà. Què crec que ha canviat en els últims 15 anys? Des del moment en què jo recordo que vaig sortir de fer Telecos, vaig anar a Microsoft, vaig començar a fer IA. La IA ja no és una novetat. Jo recordo quan vaig sortir, estava acabant aquí el doctorat i vaig anar a Oxford i vaig després anar a Microsoft. Si tu et posaves la paraula intel·ligència artificial al currículum, eres un unicorn. O sigui, la gent et venia a buscar, ostres, vostè sap fer aquesta cosa que ningú més sap fer. Va ser un moment molt dolç. Era molt fàcil trobar feina en aquella època. Ara ja no és una novetat. Ara és una ciència madura. Realment hem avançat molt. No és un factor diferencial el fet de saber o no IA. El fet de no saber-ne sí que ho és. Per tant, és important aquell grau que heu fet vosaltres. La competència s'ha tornat ferotge en aquests últims 15 anys. Això també és molt important. Hi ha molta gent, moltíssima gent, us dic jo, venint de Facebook, rebíem milers de currículums cada dia. Això no vol dir que no hi hagi feina per tots, però la competència s'ha tornat ferotge i això és bo, perquè ens obliga a competir, ens obliga a excel·lir i a millorar-nos cada dia. I ara parlaré un moment d'això. Una cosa que ha canviat és que les oportunitats per aprendre i continuar aprenent són moltes. Abans trobar un article costava sang, suor i llàgrimes, avui en dia ho tens tot. Abans fer un curs sobre una àrea molt específica de la intel·ligència artificial era gairebé una odissea. Avui en dia tot està gravat, tot està públic, tot està en accés obert. Els repositoris de codi lliure són l'estàndard. Fa 15 anys un repositori de codi lliure era una cosa bastant estranya. Per tant, sí que la competència és ferotge i sí que tothom en sap, però aprendre, continuar aprenent, és més fàcil. El món s'ha tornat molt més connectat. Jo recordo acabar aquí també UPC i marxar fora, tot això que comentaven que molts de vosaltres heu fet, marxar fora. Jo recordo quan jo a la meva mare li vaig dir, mama, que ens anem a viure a Anglaterra, és mare de Déu, no et tornem a veure mai més, etc. Avui en dia, viatjar i estar connectat és molt més fàcil, per tant, aprofitem-ho. I una cosa superimportant, si això ho hagués sapigut jo quan vaig sortir d'aquí, hagués fet les coses de forma molt diferent. Sabem molta teoria, podem entendre tot, com funciona la IA, etc. Però al final, el que s'endú el peix al cove és aquell que sap posar a la pràctica. Jo m'he trobat moltes vegades contractant a corporacions americanes. Recordo un cas molt particular que em va venir una persona de Stanford, una persona de l'MIT i un noi del Tadjikistan. Fem les mateixes proves i recordo que el meu vicepresident em diu quin dels dos agafem, el de l'MIT o el de Stanford? Digo, no, el del Tadjikistan. Aquest noi, totes les preguntes que li ha fet les ha sabut implementar de 3 formes diferents amb uns recursos mínims perquè aquesta persona, pel fet d'aprendre amb uns recursos molt limitats al seu país, havia hagut de fer-ho d'una forma tan diferent, tan òptima i saber-se espavilar amb qualsevol recurs que tingués, que era un factor diferencial. Per tant, saber fer les coses més enllà de la teoria és el que realment fa aterrar moltes feines i ser avaluat avui en dia molt valuosament dintre de les grans empreses que potser vosaltres anireu. Per exemple, comentava Kaggle. Jo quan contractava a Facebook molta gent et venia, no, és que jo vinc de l'MIT, jo vinc d'aquí. I venia algú i dic, jo soc número 10 de Kaggle, que és aquell lloc de competicions. No fa falta, passa endavant, si us plau. Tu sí que has fet coses, tu sí que has demostrat que saps guanyar. Per tant, pràctica, sapigueu demostrar el que sabeu fer. Fer l'estàndard ja no és excepcional. Fer l'estàndard que és saber IA, no saber IA és el fet diferencial.
El llistó s'ha alçat, però per sort tenim màsters com aquests que em permetre alçar el nivell. També us dic, tothom vol fer alguna cosa diferent. Per tant, contra més coses us pugueu diferenciar dels altres fent IA, millor. Penseu més enllà del que esteu fent fins ara. Què no ha canviat? Aquesta és la part que m'encanta. Els graduats en universitats catalanes són excepcionals. I això us ho dic, tu te'n vas a Silicon Valley, tu te sentes a Palo Alto University Avenue, hi ha una generaderia allà al final, te sentes i esperes 10 minuts. Sentiràs algú parlar en català. Tu preguntes a qualsevol gran corporació, mires el llistat, català, d'on vens tu? FIP, UPC, Teleco, no sé què, no sé quantos. N'hi ha moltíssims. I jo m'hi trobava alguna vegada que a mi em preguntaven, feies alguna cosa, i deies, escolta, però tu de quina universitat vens? Jo vinc de la UPC. On és això? Dic, no, és a Espanya. Espanya? Catalunya? Per tant, i tu trobes amb els altres companys que venen d'UPC, de FIP, de Teleco, són els que tractava, són valorats. Jo m'hi trobava que realment hi havia un factor diferencial. Aprofiteu, teniu una formació excepcional, res a envejar a les millors universitats del món. Un altíssim nivell tècnic i teòric, això és el que jo també he observat amb el temps de contractar gent d'aquí, molt bon al pràctic, és el que dèiem abans, saber fer les coses, no solament saber la teoria, saber-la posar-la en pràctica de la millor forma, de la forma més eficient. Això també en són molt bons. Són valents. Jo recordo quan vaig arribar a Seattle, els que no hi heu estat, és un lloc molt maco, a l'altra punta del món, jo pensava, aquí no trobaràs ningú de Catalunya. Vam fer el casal català de Seattle i érem gairebé 500. D'acord? I tu veus, tots el mateix. Google, Facebook, Boeing, UPS, no sé què. Veus que hi ha molta gent que viatja. Abans costava més, vosaltres teniu més facilitat i esteu més preparats per viatjar. Viatgeu, veieu el món, és superimportant. Jo crec que marxar d'aquí és una opció molt positiva. Després parlarem que s'ha de tornar. I bueno, són molt treballadors, són molt espavilats. Hi ha una cosa que realment jo he contactat molta gent que ha sortit d'UPC als Estats Units i realment saps que dius, sé que ho faràs bé. Sé que per la inèrcia i per la generalització som treballadors i som espavilats. Això ho porteu de sèrie, aprofiteu. Pregunta superimportant, aquesta sempre la faig i crec que potser la pregunta més important, quina és la vostra funció de cost? Ara sortiu d'aquí vosaltres, teniu moltíssims coneixements, què voleu fer? Contra abans sapigueu què voleu fer, abans arribareu allà. Jo, per exemple, no va ser fins l'estiu de l'any 2000 que vaig saber que volia fer IA. Jo estava aquí fent telecos, no sabia què m'agradava, vaig fer una beca d'un internship a la Universitat de Polònia, en una època on no hi havia internships, no feies pràctiques d'estiu, una cosa bastant... Però vaig anar-hi i m'agrada un professor, un senyor molt vellet, que em va ensenyar, això es diu visió per computador. Ostres, tu, una cosa ja fent els píxels i tal, vaig dir, ostres, és això el que vull fer la resta de la meva vida. Vaig tenir-ho molt clar. Què voleu fer? Jo a partir d'aquí dius, on voleu anar a ser d'aquí 5 anys, d'aquí 10, 20, 30, jo sé que sona molt, però jo també una vegada estava assentat graduant-me i mai pensava que em preguntaria i ara estic ja des de fa entre 25 i 30 que em vaig sentar. Tant de bo ho hagués pensat en aquell moment, però és important saber-ho. És important almenys plantejar-ho per optimitzar, perquè si no el que passa és que vas fent meandres, vas amunt, avall, que està molt bé, però contra abans tingueu més el que voleu fer, com aquell d'estiu del 2000 que vaig dir, jo vull fer IA, abans comences a llaurar en el camí que vols. Què definius èxit? Jo moltes vegades quan jo agafo algú aquí al BCC o a Mexa, jo li deia, jo estic aquí per ajudar-te, però tu has de saber què vols de mi, què et puc ajudar jo? Que vols guanyar molts diners? O vols ser feliç? O vols dormir més? O vols créixer? O vols aprendre? No ho sé, totes les opcions són vàlides, però quan, ara potser sou massa joves i potser l'optimització és de fer carrera, que és la correcta, però què és l'èxit per vosaltres? És molt important. Jo ho dic perquè jo tenia companys a Meta que deia l'èxit és guanyar diners, guanyar molts diners. I jo em trobo companys que tenen una vida miserable perquè solament pensen això i acaben dient, ostres, sí, guanyo molts diners, però ostres, no he vist els meus fills en 2 mesos perquè sempre estic viatjant. Ostres, potser no és el que tu volies, no? Pensa-t'ho molt bé. Per tant, pensar molt bé on voleu arribar, encara que faltin molts anys. I una cosa que faig cada 1 de gener, agafes una llibreteta i poses aquesta pregunta, fa 30 anys que la faig. I mires l'any anterior i vas veient i veus que més o menys vas seguint el camí. Forceu-vos a fer això. Quines opcions teniu? Aquí em deien, ostres, molts de vosaltres ja deu estar col·locats, ja teniu feina i ja sabeu el que voleu fer.
Molts de vosaltres potser us quedareu a fer un doctorat o potser us quedareu a la universitat. És una gran opció. Potser voleu venir al BSC, ja sabeu on trobar-nos, estem buscant gent brillant, per tant, allà sempre us estarem esperant. Podeu anar cap a la indústria, és un camp interessantíssim, s'ha de treballar molt, és molt dur, però és molt interessant. Hi ha alguns que són més agoradzats i fan una startup. Proveu, ara és el moment de provar-ho tot. Marxar de Catalunya, fer les Amèriques, és fantàstic. Aprendre fora d'aquí, veure com fan els altres les coses, és dur. Jo encara recordo quan vaig marxar, encara recordo més quan vaig tornar. És una opció, crec que és molt important. I el més important, cometeu errors, però cometeu-los ràpid. D'acord? Equivoqueu-vos, aneu-vos on vulgueu, comenceu a startups, equivoqueu-vos, falleu tantes vegades com vulgueu. D'això anireu aprenent i anireu pujant. Sobretot, quan una cosa no sapigueu si va bé o no, talleu i comenceu una altra. Ara esteu a l'època de cometre errors, tots els que vulgueu. D'acord? És important. No tingueu por en cometre errors. Una altra cosa que crec que és important, afegiu valor constantment a la vostra persona, apreneu cada dia. Malauradament, el camp de la IA és un camp tan calent que el que avui és notícia, demà ja està passada. D'acord? És important definir com creixeu, com apreneu, perquè si no us acabareu empobrint. Si no feu l'exercici conscient, llegir articles, llegir Twitter, llegir Reddit, què s'està fent, qui està fent què, veureu que a poc la pàtina, la base d'aprendre no la perdreu mai, perquè això és el que us ha ensenyat la universitat. Però si voleu estar a la cresta de l'ola, cada dia, cada dia de la vostra vida heu de dedicar mitja hora, una hora a llegir. Jo ho faig, ho intento fer i crec que és una de les pràctiques que més m'ha ajudat avui en dia. Enteneu també què vol el món de vosaltres, d'acord? Sigueu valents, sigueu atents, què vol el món, què vol el mercat. Hi ha molta gent que diu, no, a mi m'agrada molt comptar bolets. Ostres, el mercat requereix que vosaltres feu la IA per comptar bolets? Potser sí, potser no. Fer aquest exercici conscient d'entendre cap on aneu també us ajudarà a definir on voleu anar a parar. Optimitzeu per ser feliços i profitables. Si solament us enfoqueu a ser profitables, potser no gaudireu la vida. En aquest món tan accelerat, i a més en el món de la IA, que ho és el doble d'accelerat, heu de fer un esforç conscient en gaudir, perquè passa el temps i un dia et dones compte que tens canes, dius, ostres, què ha passat? M'he fet gran de cop. Gaudiu, oloreu les flors en aquest camí que teniu davant de vosaltres. Sortiu de la zona de confort, això és el més important. Mira, això tinc la meva dona, que és la que m'ajuda. La meva dona té uns paràmetres i té un paper que diu, si es compleixen aquestes 3 condicions, no les comentaré ara, has de canviar de feina. I no ho decideixo jo, perquè si no, jo mai sortiria de la meva zona de confort, perquè hi ha una falta d'ortografia, perdoneu, jo no sortiria mai. I va ser, la meva dona em va dir, Cristian, les 3 condicions s'han complert, has de canviar de feina. Diu, estàs segura? Aquí hi ha un paper que em vas dir que quan et pregunto ho has de fer. I va ser un punt, la gent va dir, haig de canviar de feina. Que hi hagi algú que us obligui, no us quedeu a la zona de confort. No us oblideu del valor humà. Jo he vist molta gent empobrir-se humanament en aquests grans mons tecnològics, en aquest món de la IA, simplement perquè el món us absorbirà. Feu tantes coses i tan interessants, també de tant en tant, la salut mental que tan de moda està avui en dia, no la deixeu de banda. No la deixeu de banda. Ja el comentava un company meu de 38 anys l'altre dia, la tensió era tan gran que es va quedar sentat i li va donar un infart. Està bé, a la feina, perquè la pressió era tan alta i no tenia moment de parar. El valor humà, ser feliços és important. No penseu solament en el que esteu fent ara, feu projectes laterals, o sigui, feu coses que ningú més, coses que us diverteixin, d'acord? Aquestes coses seran aquelles per les quals sereu diferents. Jo, per exemple, un exemple que tinc en el meu currículum que sempre m'ha funcionat. A mi m'agrada molt fer iglús, de gel, una cosa que sempre m'ha agradat. Jo ho tinc al currículum. Què pregunta la gent quan veu el meu currículum? Hòstia, vostè ha fet IA? No. I com es fa un iglú? Projectes laterals, diferencieu-vos. Si algun dia voleu i aneu, podem anar a fer un iglú. Sigueu disciplinats i eviteu distraccions. És molt fàcil en aquest món d'avui en dia perdre's. I l'última cosa que és, ho comentava una mica el Jordi, fer comunitat i xarxa. Això és una fotografia d'un dels sopars de catalans que portem ja moltíssims anys fent a conferències. Tots aquests ens hem conegut en un àmbit de conferència. Tots grans amics, la majoria d'ells, o sigui, molt bona gent, amb la qual no solament creixes, aprens, sinó que es creen oportunitats. A molts d'aquests ens hem contractat, jo t'he contractat, jo t'he enviat un estudiant, jo t'he ajudat aquí, jo t'he ajudat allà. Crear aquesta xarxa és la que amb el temps
us acaba donant oportunitats noves. Normalment per anar lluny has d'anar acompanyat. Si vols anar lluny necessites anar amb una colla. Trobeu aquesta colla, d'acord? Una altra cosa molt important, no tingueu vergonya en demanar ajuda. Moltes vegades penses, ostres, és que jo ja no m'atreveixo a preguntar. Jo he fet mentoratge, més d'un centenar de persones. A vegades et veus que no et vull distraure. Dic, no, al contrari, és un quid pro quo. Jo no vaig tenir ningú que em mentoregés, em vaig equivocar, jo t'explico en què vols que t'expliqui, en què vols que t'ajudi. Busqueu aquestes figures en els vostres professors, en companys, en gent més sènior, en qualsevol persona, però no tingueu vergonya, perquè moltes vegades allò que dius, ostres, i una pregunta feta al moment et pot salvar, et pot ajudar a anar molt més endavant. Feu créixer els que teniu al voltant, el que dèiem de fer comunitat. No podeu anar sols, ajudeu els altres a créixer juntament. Busqueu fòrums d'excel·lència, busqueu allà on passen les coses, invertiu energia en formar-ne part. Escolta, que hi ha una conferència, aneu-hi. A què? A aprendre, a parlar, a conèixer qui està fent què. Invertiu energia en això. Descobriu qui són els fòrums d'excel·lència on viviu, on treballeu, on esteu desenvolupant la vostra funció. Sigueu part d'aquests. És molt important connectar ponts. Quan tu estàs dintre d'una comunitat molt gran, és a dir, escolta, jo et puc presentar fulano que t'ajudarà amb això, jo et presento mangano que t'ajudarà amb l'altre. El fet de tu crear ponts dintre la comunitat és una cosa que hi ha un karma aquí. Et reverteix, et tornarà, t'ajudarà. Connecteu amb la gent i connecteu altres. És important, no us ho veieu de la vostra alma mater. Al final del dia, si esteu aquí sentats, porteu un logo que posa FIP, porteu-lo orgullosament i sempre que podeu ajudar, ajudeu a la vostra alma mater. Al final del dia és una cosa del que tots ens n'hem de sentir molt orgullosos. Feu créixer el país. És una cosa que queda molt romàntica, però és important. El país ha invertit en vosaltres. El país, la universitat, ha invertit en vosaltres. Feu-lo créixer. És una cosa que a vegades ens oblidem, ens centrem molt en la nostra carrera i potser ara sou massa joves per trobar oportunitats per fer créixer el país, però feu-lo créixer. En el meu cas, quan em van oferir entrant al BSC va ser crec que puc contribuir que Catalunya, Espanya, Europa s'aixequi. Posaré el meu talent, les meves hores, el meu sacrifici a fer-ho. En algun moment tindreu oportunitat d'ajudar el país? Quid pro quo, en recordeu-vos-en, això és superimportant. I si alguns de vosaltres heu decidit marxar de Catalunya, que alguns de vosaltres potser decidireu creuar els mars i anar, no us oblideu de tornar. Jo vaig fer una volta de 15 anys i per mi ha sigut una de les satisfaccions més grans de la meva vida és tornar aquí i dir, ostres, Catalunya, Barcelona, és un dels millors llocs del món. No és figurat, és cert, la gent dels Estats Units diu, ostres, te'n tornes, que és que vas a viure al millor lloc del món. O sigui, per a vegades costes a tornar fora, has d'anar fora per tornar aquí. Molt important, d'acord? Són les 4 coses que m'agradava reflexionar amb vosaltres perquè crec que si me l'haguessin explicat a mi fa 30 anys potser hagués fet diferent. I aquí hi ha un bonus track. Això és una frase que m'agrada molt. Aquest senyor d'aquí és Andrew Carnegie. Andrew Carnegie va ser considerat l'home més ric que ha existit mai en la història. Andrew Carnegie és un migrant escocès, va arribar als Estats Units sense absolutament res. No tenia ni per menjar. Es van convertir en un dels grans magnats de l'acer. Tot sol, amb una mà davant i una mà darrere. Va crear la Carnegie Mellon University i moltes altres institucions als Estats Units. Hi ha una entrevista que li fa un periodista que es deia Napoleon Hill, que és molt clara, que diu que treballar amb passió i obsessió. La meva existència era l'acer, des que em llevava fins que m'anava a dormir. Fins i tot somiava en acer. Crec que si hagués d'obsessionar-me un sol segon, no hagués arribat mai on soc ara. És una frase d'Andrew Carnegie. Era una obsessió que ell tenia amb el que ell volia fer. Potser era molt exagerada. Però jo crec que treballar amb passió i amb una obsessió sana amb el que vosaltres, en aquella funció de cost, aquell futur que voleu arribar, us permetrà arribar on vulgueu, que tingueu una gran carrera, una carrera allà on la feu, que estigueu orgullosos d'aquest primer dia d'haver fet aquest màster i m'agradaria concloure amb molta sort, molts encerts, tant de bo algun dia creuem camins, el BSC està més que content de si algun dia algú vol fer carrera allà i esperem que d'aquí molts anys vosaltres us veurem en els titulars per totes aquestes coses que esteu a punt de començar a fer.
Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Cristian, per una conferència magnífica, una pila de bones reflexions, de consells increïbles, i a mi se m'ha passat pel cap que d'aquí 5 anys recuperem alguns d'aquests i els hi preguntem en un acte com aquest on són. Si és què han pensat, què han fet, què és l'èxit, tot això que revisem la teva conferència d'aquí 5 anys amb aquesta promoció. I ara arriba el moment de fer pujar a l'escenari el Ramon Sangüesa, padrí de la promoció, cap d'estudis del GIA i padrí gairebé com aquells del bateig d'abans, que us ha cuidat des del primer dia i que ha sigut l'ànima, el cap i el cor d'aquesta titulació durant molt de temps. Endavant, Ramon. Hola, bona tarda. Ja us han felicitat, heu arribat a aquest moment, avui us gradueu, us sento molt. I us sento molt perquè us perdré el contacte tan constant que teníem, d'acord? I sobretot la vostra energia, que me l'heu demostrat durant 4 anys. És a dir, des del principi m'he trobat amb una promoció, la primera, que és la primera, que primer ha demostrat que és valenta perquè ha escollit una cosa que, per dir-ho d'alguna manera, estava començant i ben bé no sabem quina mena d'animal era, d'acord? Heu arribat aquí amb les percepcions de la intel·ligència artificial a l'uso, d'acord, que teníem en aquell moment, i amb perspectives molt diferents. Hi ha qui volia aconseguir una millor oportunitat de feina, segur que molts pensàveu això, altres que teníeu interès perquè què podia ser això, aprendre més, altres, que en conec algun i alguna, que estaven pensant a fer alguna startup, després s'han tornat a pensar, i altres que han descobert, per exemple, un àmbit com és el de la recerca. D'acord? Molt bé, em recordeu una altra primera promoció, la meva. La primera promoció de la Facultat d'Informàtica. Jo soc molt vell. Jo crec que és per això que m'he agafat com a padrí. A Lleida el padrí és l'avi. Llavors, suposo que és per això. I com els avis també puc explicar algunes batalletes, si voleu. Però vull ubicar la qüestió de la següent manera. Quan nosaltres vam començar, no sé si van ser tan valents com vosaltres, però jo puc dir que anava molt desorientat i que quan portava una certa temporada això de la informàtica no m'agradava gens. Una confessió que faig aquí. Però llavors em vaig trobar amb Ton Sales. Anton Sales és un professor que va morir no fa gaire, és probablement el professor més inspirador o un dels més inspiradors que he tingut. I el Ton Sales em donava una assignatura que era lògica, que adequadament em va suspendre 2 vegades, però que em va explicar, em va obrir un món que jo no coneixia. Em va obrir un món que va ser justament el de la intel·ligència artificial. I això va fer el que em va, diguéssim, aferrar una altra vegada a la Facultat d'Informàtica i a la ciència de la intel·ligència artificial. No és tan artística com sembla que és, sinó que té un altre tipus d'estructura. El Ton Sales també un dia em va dir com m'ho va portar això, com va ser que vaig anar per allà. Doncs em va dir, escolta, hi ha una persona que fa un seminari sobre un llenguatge d'intel·ligència artificial que es diu Lisp, el podeu buscar, el trobareu, i programació funcional, i és una persona molt interessant i, efectivament, em vaig anar cap a aquest seminari, vaig començar a aprendre un llenguatge molt abstrus i molt diferent del que havia après fins a aquell moment, i a més em vaig trobar un ambient fantàstic en el qual es parlava moltes altres coses. De fet, una persona, que vosaltres també coneixeu, que si et despistaves estava parlant de Wittgenstein molt ràpidament. Allò va ser el principi d'entrar a la comunitat d'intel·ligència artificial de Catalunya. A partir d'aquí també una altra persona que també va estar a la Facultat d'Informàtica molt breument, el Ramon López de Mantras, també va ser introduïda a partir d'aquesta altra persona que tots coneixeu i, si no l'hem endevinat, era l'Ulisses Cortés. Doncs a partir del Ramon López de Mantras vaig tenir l'oportunitat d'anar a parar al Centre d'Estudis Avançats de Blanes, d'on vaig tenir l'errònia impressió
que fer recerca era disfrutar d'aquell entorn al qual compartien coneixement contínuament, estaven discutint contínuament, ens criticàvem els uns als altres, venia tot tipus de conferenciant d'alt nivell, per exemple, l'Ivan Bratko, un dels creadors o impulsors del Prolog, perdoneu, doncs que després va ser, per exemple, el primer ministre de Ciència d'Eslovènia, i on em va literalment ensenyar Prolog, d'acord? Doncs allà, a aquest entorn, vaig arribar a la conclusió que la recerca era aquella cosa meravellosa que passava a Blanes. I era meravellosa, a més, perquè teníem Cala Boadella al costat i després teníem la certa tendència a anar a dinar a casa, em sembla que es diu Eugenio, me'n recordo, Eugenio, exactament, i que vaig engreixar 16 quilos en un any. Bé, la qüestió és que ja sabem que la recerca no és tan plaent com això, però va ser un principi. I vull dir-vos una altra cosa. En aquella època la intel·ligència artificial estava poblada de gent molt diversa. És a dir, teníem, lògicament, teníem informàtics, teníem matemàtics, teníem lògics, teníem psicòlegs cognitius, teníem persones que trebaven en filosofia, en epistemologia, teníem algun estadístic també, no masses, d'acord? Teníem tot això. I era un intercanvi molt pluridisciplinar i en aquest sentit era una disciplina que, com deia en el seu moment Herbert Simon, si ets intel·lectualment curiós, a la intel·ligència artificial pots entrar i entendre tot el que hi ha a l'entorn. Si t'interessa el llenguatge natural, pots estar aquí. Si t'interessa la lògica, pots estar aquí. Si t'interessa com pensem i com s'articula la psicologia cognitiva, tens la psicologia cognitiva, pots estar aquí. I això li donava una riquesa i un color enorme. D'acord? Amb el temps, és veritat, ha canviat molt la intel·ligència artificial. Ha canviat molt i jo diria que d'alguna manera s'ha uniformitzat i empobrit. En aquest sentit, crec que hem de recuperar un altre cop aquest estil. Ho he intentat algunes vegades, en les converses que he tingut amb vosaltres, en petits seminaris que hem muntat, les conferències que fèiem, etc. És una cosa que hem intentat aportar-vos i és cosa vostra si ho agafeu i ho continueu. Crec que la disciplina ara mateix necessita un acoloriment nou. També una cosa molt diferent és que en aquella època la intel·ligència artificial es feia institucions com nosaltres, aquesta, centres de recerca, i no tenia el pes que tenen ara i el domini que tenien ara les empreses enormes que tenim. D'acord? Bé, és així. Doncs ara us trobeu al món d'aquesta manera. Vull recordar-vos que encara ha canviat més des que vau començar vosaltres. Quan ens vam començar a descobrir, o més que res, ens vam començar a fer hipòtesis de quina cara teníem, perquè vam començar amb mascaretes, us ho recordo, d'acord? Ha canviat molt, però vosaltres, diguéssim, que no heu canviat tant, o potser sí, no ho sé, això ho veurem més endavant. Però bàsicament el que sí que us puc dir, i per això us trobaré a faltar, és que heu sigut un grup de gent, com us deia, valents, les noies especialment, perquè és la primera promoció pràcticament era paritària, d'acord? Això és important. Heu sigut valents escollint-ho. Heu sigut valents també en l'actitud que heu tingut durant tota la carrera. Heu sigut uns criticons de primera, però criticons constructius, que és com s'ha de ser. Ens hem ajudat a repensar la pròpia carrera, a repensar la manera que la fem i d'aquesta manera esteu contribuint, com se us ha, diguéssim, convidat a fer, a repensar com serien les properes carreres. Heu sigut també molt solidaris en les mentories que heu fet i que heu portat i que us heu adreçat amb tots els altres companys de les promocions posteriors, el seu cuidat força. I això crec que val la pena que ho remarquem. Puc continuar seguint sobre els vostres valors, però crec que són molt importants. Crec que són molt diferencials. I sense saber-ho, crec que d'alguna forma heu replicat l'Spirit Fever. Sempre hem sigut així aquí, amb més grau o amb menys grau. Però ho heu sigut, ho heu fet i això també és una cosa que us voldria agrair. Efectivament, les coses s'acaben i comencen, ja s'ha dit, d'acord? I com acaben i com comencen, o com m'agradaria que les acabéssiu i les comencéssiu. Espero que de moment estigueu contents ara mateix, d'acord? Ja sé que alguns de vosaltres continuareu per la via de la formació, no sé quantes cartes de recomanació per màsters i doctorats he hagut de firmar últimament i ben content que ho he fet i més content encara en saber que heu estat acceptats a molts dels que estava demanant. Per tant, també per això us felicito. Continuareu per aquí, altres anireu a l'empresa, fantàstic, cap problema. Altres des d'una masia faran una startup o no sé què faran, no tinc ni idea, però cadascun de vosaltres amb el vostre color continuarà. Això està molt bé, crec que reflecteix la diversitat de la que partíeu i comporta també allò que heu pres pel camí i que no anat incorporant. Això crec que és molt a remarcar. El que volia dir-vos és que aquesta universitat, a vegades tothom pensa que aquí fem enginyers. Jo crec que intentem fer universitaris. I quan dic això, voldria recordar, per exemple, aquella frase que si aneu al rectorat
podeu trobar al peu de 2 quadres, que corresponen, si mal no recordo, a versos d'un professor d'aquesta universitat, d'en Joan Margarit, que bàsicament diu: no entri ningú aquí que no sigui enginyer, però no entri ningú aquí que sigui massa enginyer. D'acord? Per tant, jo el que us convido és que sortiu fora i no sigueu massa enginyers. Podeu fer i aportar el que heu anat posant a la formació nuclear que us hem donat i aneu-la complementant amb allò que us farà ser més persones. I ja ho ha dit la degana, s'ha dit, i segurament ens tornarà a dir avui aquí, estem en un món francament complicat, com sempre. No hi ha novetats amb això. Us recordo al principi de la novel·la d'en Dickens, que és la història de 2 ciutats, que diu: era el millor dels temps possibles i era el pitjor dels temps possibles. Doncs estem en el millor dels temps possibles, el que està passant a la intel·ligència artificial és superinteressant, i és el pitjor dels mons possibles, també. Poseu vosaltres l'exemple que vulgueu. Però estic segur que si no acabem fora, podeu continuar l'aportació que molt inicialment heu començat aquí. D'acord? Per tant, sento molt perdre-us de vista, vingueu d'aquí de tant en tant, torneu com us ha convidat en Cristian i contribueu a lo que ve després. Moltes felicitats. Bueno, algú ha de pujar aquí, de vosaltres estudiants, per fer alguna cosa. Existeix un X, que bla, bla, bla. D'acord? Vinga, us deixo. Porto amb mi les coses que em vas dir. El teu amor, el meu destí. Una part de tu em floreix a dins. El meu amor, el meu destí. Soc feliç. Sóc com un desig, com un desig. Queda amor en aquest món i
sempre porto un tros d'ahir. I un altre cop m'escapo, i un altre cop m'escapo, sempre porto un tros d'ahir. I un altre cop m'escapo. Van plorant els núvols grisos i ens fan enyorar el bon temps, el record del que vam ser, que tot se'n vagi a la merda. Recordo que t'ho vaig dir, que seria millor així. No sé res però m'ho vull creure, que al final s'ha decidit si en el fons som la veritat de tot el que ens ha passat. Som la sort de seguir aquí. Tan estrany i tan bonic, entre el miracle i el desastre és on vivim. Cel de llums per fer-te feliç, brilla la nit i ho fa per tu perquè ets aquí. Tan estrany i tan bonic, entre el miracle i el desastre és on vivim. Cel de llums per fer-te feliç, brilla la nit i ho fa per tu perquè ets aquí. Segur que sí. Sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo, un altre cop m'escapo, sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo, un altre cop m'escapo. Deixo aquí el meu. Hola, hola, hola. Hola. Bona tarda a tothom, rector, degana, tutors, professors, família, amics i tots els que ens heu volgut acompanyar avui. És un honor per mi i pels meus companys aquí presents poder fer aquest discurs en el que esperem i demanem disculpes en cas contrari no haver creuat cap línia.
Aquest acte simbolitza, com a mínim, l'inevitable tancament d'un capítol. I tal com tots els capítols necessiten un gran final, que esperem que ho estigui sent per tots, també requereixen d'un gran inici. Aquest es remunta al setembre del 2021, on enmig d'un món envoltat encara per mascaretes, per vídeos i reportatges del volcà de la Palma, i en una ciutat que feia un mes acabava de quedar orfe del millor futbolista de la història, 49 adolescents carregats d'il·lusions i en Carlos s'endinsaven dins d'una aula de la FIP. Dins de la classe s'hi trobaven, com diu en Sergi Ramírez, el papa i la mama de la carrera, el nostre il·lustre tutor Ramon Sangüesa i la Carina Gibert, per donar-nos la benvinguda al que serien els pròxims 4 anys de la nostra vida. Ramon, em penso que ha passat prou temps i ara ja t'ho puc dir, però entre la distància, l'addicció i la mascareta no vaig entendre absolutament res. I és que no sabíem on ens ficàvem, ni en aquest moment entrant a l'aula, ni 2 mesos abans, quan tancàvem per última vegada el formulari de preinscripció universitària. I triàvem una carrera sense nota de tall, sense un pla d'estudis acabat de definir, sense cap mena de referent del que triàvem i segurament sense entendre la responsabilitat, deures i dificultats que comportava. Però m'atreveixo a dir en nom de tots els que quedem aquí, menys segurament en el de l'Àlex, de que tornaríem a fer-ho. Tornaríem a triar estrenar el GIA i tornaríem a triar, Ramon, escoltar-te sense entendre't. Abans que ens n'adonéssim, estaven aprenent l'ontologia darrere de la creació de plats com els de Ferran Adrià, a com ajudar una companya sense fer-li mansplaining, a trencar-nos el cap per programar una calculadora en un llenguatge que mai ningú ens havia ensenyat, y per cito textualment en Pepe Balcázar, a tener esquizofrenia para ver a Satanás y que me señale los errores de vuestro código. Entremig de tot això, a les estones lliures, trobàvem temps per conèixer moltíssima gent nova, temps per veure el món amb altres perspectives, per parlar, per entendre'ns i per posar les primeres pedres d'unes amistats que a força de pràctica rere pràctica durarien per tota la vida. En segon de carrera arribaven nous reptes, acadèmics, sí, però també socials. Ser els primers en arribar comporta no tenir ningú que et guiï, però també haver de guiar tu els nouvinguts sense saber ben bé com. Ha recaigut sobre les nostres espatlles fer del GIA alguna cosa més d'on dipositar mal de caps i hores de biblioteca. Aquesta tasca comença, com han dit, per la feina dels mentors, que a canvi d'uns pocs crèdits, i en alguns casos relacions sentimentals, intenten resoldre els mateixos dubtes i preocupacions que tot just feia un any ells també tenien. I segueix per les tradicions que hem creat nosaltres. Novetades en què els veterans surten més malparats que els nouvinguts i colònies en les que més val no es filtri el que hi passa. Per aquestes tradicions hem d'estar agraïts a tots els que hi han col·laborat, posant el seu petit granet de sorra. Però sobretot, a Marco Celayeta i a l'Olivia Puig, per la seva figura constant de caps de cartell i d'impulsors. Moltes gràcies per fer del GIA un projecte del que sentir-se part, un grup del que enorgullir-se'n i, en definitiva, una família. Havent superat l'equador de la carrera, ens va tocar afrontar, sense nosaltres ser-ne conscients, els reptes, sens dubte, més exigents a nivell acadèmic. Ens endinsàvem per primer cop en matèria més complexa en quant a IA, com ara masteritzar l'art de l'esclavisme digital als servidors de ChatGPT, amb preguntes com: «Hola, Chat, estic fent un treball de xarxes neuronals i no sé ni per on començar. Fes-me el treball sencer sense semblar que l'hagi fet una IA, però tampoc sense semblar que l'hagi fet un expert, o sigui, fent-lo una mica com si estiguessis aprenent i no en sabessis gaire sobre la matèria. M'explico? Per cert, què és un currículum i com es fa? Són preguntes separades. Moltes gràcies. Desitjo que passis un bon estiu, un bon Nadal, per si ja no ens tornem a escriure. Esclar, estic parlant de l'efervescent aparició en societat d'aquesta nova eina que ha revolucionat la vida de cadascun de nosaltres, el ChatGPT. Més enllà dels acudits, sí que és cert que el nivell d'exigència va augmentar el tercer any de grau perquè hi havia la necessitat acadèmica d'aprendre conceptes específics d'IA que en algunes ocasions era el primer cop que s'impartien en aquesta facultat. Formes més clàssiques, gairebé renaixentistes i menys mediàtiques d'IA que l'ara conegudíssima IA generativa, l'aprenentatge per reforç, algoritmes de robòtica avançada i la tangent de 45, que sé que algú se la sap bastant bé. Arribava el moment que cadascú comencés a escriure el seu pròleg particular del que serien els propers capítols de la seva vida acadèmica, de les inquietuds i els odis particulars a diferents camps de la IA. Si dic que tercer va resultar ser un any frenètic, no enganyo ningú, donat que a tot això que ja he mencionat s'hi afegeixen els primers tràmits per marxar d'Erasmus.
Per qui no estigui familiaritzat amb el terme Erasmus, és bàsicament un contracte tàcit, no verbal, entre tres parts, la Unió Europea, els teus pares i tu. Els dos primers actors et donen una generosa quantitat de diners i tu te'ls gastes de festa sota la promesa, que no se la creu cap de les tres parts, però tots tres fan veure que sí, que marxar a l'estranger a viure i estudiar t'ajudarà a créixer personalment, a extendre les teves habilitats acadèmiques i, sobretot, aquesta és la meva preferida, aprendre anglès. El que sempre acaba succeint és que un torna sense haver trepitjat la universitat de destí per altra cosa que no sigui a fer els exàmens finals, havent comès una quantitat innumerable, moltíssims errors vitals, però algun que altre encert, probablement amorós, moltes amistats que duren de per vida i, sobretot, records i ensenyaments que conviuran amb nosaltres fins l'últim dia. També pot ser que al final acabis per no marxar per culpa que el teu genoll decideix fer la mitosi i trencar-se en dues unitats a escasses setmanes d'agafar l'avió, però això ja són casos particulars. Pel que fa a quart, potser és una mica aventurat dir que sabíem el que vindria, ja que literalment no ho sabíem. Érem a les portes d'acabar tercer quan ens van deixar caure que la carrera ja s'havia acabat i que ningú en els 3 anys que portàvem s'havia preocupat per dissenyar les assignatures optatives. Una mica com quan Renfe et promet arribar de Sants a Sant Andreu de Llavaneres en 51 minuts un diumenge d'agost plujós i tant tu com la resta de passatgers sabeu que això no serà veritat. Ens vam sentir obligats a escollir entre fer les optatives d'un quart de carrera del grau d'Informàtica o sortir de festa a una ciutat nova durant 5 mesos. Tots en aquest auditori ja sabeu la resposta. L'única que no s'ho veia venir era la Carol, la responsable de les Relacions Internacionals de la facultat, qui, sorpresa, ens va anunciar que havíem duplicat les inscripcions de mobilitat aquell mateix any. Sempre recordarem la paciència que vas tenir amb nosaltres amb els correus que vam enviar. A les portes d'acabar el grau, tothom va ensopegar amb una pedra que té noms i cognoms. Es diu treball final de grau. Aquesta creiem que és una de les experiències acadèmiques més enriquidores del nostre pas per aquest grau, donat que reuneix dos dels ingredients més importants de cara al futur. Decidir quina àrea és la que més t'ha agradat i condensar tot el que has après en el grau aplicat a allò que has decidit. Tot això ha quedat emmarcat en uns 30 minuts de presentació i un màxim de 100 i poques pàgines. Posteriorment, 3 persones del professorat de la facultat fan allò que sempre ens han dit que no es pot fer, jutjar per la portada. Nosaltres, com si el títol universitari depengués exclusivament d'aquest treball, ens deixem la vida perquè surti impecable, cosa que dona com a resultat una consolidació notable de tot el que hem treballat durant aquests 4 anys de carrera. Ara que hem acabat els nostres estudis, tenim la sort i el dret de fer ús de fruit d'allò millor que té aquesta disciplina, la seva transversalitat. Una acabarà sent una consultora de prestigi aplicant solucions d'IA a problemes empresarials, una altra acabarà sent una gran eminència acadèmica en la recerca fonamental, una altra en la recerca d'IA aplicada a la medicina, al màrqueting, la biologia, l'esport, el dret, qualsevol altra disciplina que hom pugui pensar. El més important, i que estem celebrant aquí i avui, és que nosaltres som els primers abanderats d'aquesta disciplina allà on sigui que anem. Això, sens dubte, posa sobre les nostres espatlles un pes i una responsabilitat que hem de correspondre per fer front a aquesta revolució que estem vivint, que és de l'escala d'altres revolucions com ara l'arribada d'internet, la física quàntica, l'automòbil, l'electricitat, la penicil·lina, l'invenció del sistema democràtic i d'altres altres. Adreçant-me ara als meus companys, pel simple fet que som la primera generació en aquest país de professionals qualificats i específicament formats per la investigació, aplicació i divulgació de la IA, hem d'acceptar el compromís de protegir aquesta disciplina davant de les amenaces de males praxis per part de les grans potències mundials, l'auge de la desinformació en l'entorn digital i el perill que la seva aplicació comporti més desigualtats, tant socials com econòmiques. Siguem-ne conscients i fem ús de l'altaveu que ens estan donant aquí avui per ser uns professionals de la IA responsables amb el món que ens envolta. Hem de senyalitzar molt bé el camí per tots aquells que vinguin al darrere. En aquesta línia, crec que és un moment oportú i institucionalment prou rellevant per aprofitar aquest micròfon i condemnar amb totes les nostres forces el genocidi atroç que s'està duent a terme a la Franja de Gaza per part del govern d'Israel sobre el poble palestí. Desitgem que aquest conflicte... Desitgem que aquest conflicte armat s'acabi quan abans i lamentem i tenim un record per tots els infants, dones i homes víctimes d'aquest genocidi. Abans d'acabar, hem de posar especial menció i agraïment en l'esforç i sacrifici que heu fet familiars, amics i persones que ens envolteu perquè nosaltres puguem ser aquí, a punt de recollir un títol universitari. Ens mireu des d'allà baix,
orgullosos de la feina i l'esforç que hem sigut capaços de fer i a punt de deixar-nos anar amb la convicció de que ara sí, la feina ja està feta. Com va dir Piqué al seu acomiadament, no sé si referint-se al Barça o a la Shakira, a vegades estimar és deixar anar i avui, en certa manera, ens deixeu anar una mica més. Moltes gràcies pel vostre suport incondicional. Us tornarem tots els diners de l'Erasmus tan aviat com sigui possible. També, com no, agrair al professorat que ha invertit tantes i tantes hores i ha posat tot l'esforç en que tot això que estem aquí celebrant surti el millor possible. Cadascú des d'un lloc diferent, cadascú a la seva manera, però sempre pensant en la nostra educació i en la nostra formació com a professionals. Sempre us tindrem un lloc guardat a la nostra memòria, sigui quin sigui el motiu. La graduació va més enllà d'aquest acte, de les togues, birrets i d'un diploma que simbolitza 240 crèdits superats. Darrere del protocol hi ha la consagració d'esforços, sacrificis, de matins, tardes i nits davant d'un portàtil, de somnis, idees i conviccions, però també de dubtes, angoixes i pors. L'experiència universitària no només ha consistit en llenguatges de programació, arquitectures i frameworks, sinó també en evolució particular, com a futurs professionals i com a persones. Hem hagut d'aprendre a gestionar la pressió, l'aliena i la pròpia, a tenir tots els ulls a sobre, a treballar sota terminis justíssims, a respondre dues preguntes. La primera és quan la tieta de torn et pregunta «I tu, nen, què estudies?» I la segona és la que ve després. Què és això? Que en l'últim any i mig s'ha convertit en un simple «ui, quina por». Hem après a explicar, a informar, a mediar, però sobretot, i si m'haig de quedar amb un sol aprenentatge, a fer-nos costat. Quan vaig decidir triar aquesta carrera, contemplava, en cas que no m'agradés, canviar-me a un altre de segon. I la meva mare, aquí present, em va dir una frase que a dia d'avui encara recordo. El pitjor d'entrar a una carrera a mitja promoció és com canvia la relació amb els companys. Al final del dia són ells qui t'ajuden a tirar endavant. Com de costum, tenir raó. He escoltat moltes històries de gent que va a la universitat, entra a classe i marxa, que no té grup de la uni. I els pocs amics que hi fa es van perdent a mida que passen els anys i no les assignatures o que queden diluïdes entre seminaris i grups de treball. Tinc una sort immensa que encara no sempre en profunditat haver-vos pogut conèixer tots, d'haver-vos vist aprendre i evolucionar i d'haver-ho fet jo amb vosaltres. No em posaré dir noms perquè no acabaria mai, però m'emporto una petita part de cada un de vosaltres amb mi. I per acabar, us convido a tirar enrere el temps, a fer memòria de qui éreu el primer dia de classe, de les vostres idees, gustos, inquietuds, i posar en valor com, en major o menor mesura, cadascun dels companys i professors han forjat les ulleres amb les que veieu al món. Jo, personalment, us vull agrair la vostra tasca involuntària de ser com sou per fer-me qui sóc a dia d'avui. Moltíssimes gràcies. Ens han dit responsables, estudiosos, conillets d'Índies, que us falta intel·ligència real. Ah, que això és una carrera, que traurem la feina a tots. Hosti, això sí que és el futur, Potser alguns tenen raó, però no tots aquests estereotips ens defineixen. Diuen que una imatge val més que 1000 paraules. Així que aquí teniu un 10% de tot el que ha estat això per nosaltres. Gaudiu. Sabem com t'agrada aixecar el braç i calcular el pol d'on ve el vent. Ja hem gaudit de l'estil que exhibeixes quan marxes corrent. Ja hem entès que ets un ànima errant que abandona les cases quan tothom dorm. Que t'agrada
menjar quan hi ha gana i dormir si ve son. I got a feeling. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. They did a girl that I hate for the attention. She only made it 2 days, what a connection. It's like you'd do anything for my affection. You're going all about it in the waste, babe. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Waiting for Have you had your mom and your sister and your job and your broke ass car and that's what you call art? Fuck you and your friends that I'll never see again. Everybody but your dog, you can all fuck off. when thunderclouds start pouring down, light a fire they can't put out, carve your name into those shining stars. He said go venture far beyond the shores, don't forsake this life of yours, I'll guide you home no matter where you are. Plou entre tu i els altres, sé bé què sents, dus a dins la mateixa guerra. Tothom busca un trosset de terra i casa nostra és un tros de temps, sé bé què sents. Si la nit t'espanta, vine aquí. Tinc un circ de cançons fins a l'alba. Quan et plogui a dins, vine a casa, tanca els ulls si no veus el camí. Les estrelles són fars a l'horitzó. Jo sempre les he vist en els teus ulls. Dus a dins, inquieta i viva, la crida dels esculls d'una terra llunyana, somnis enllà. Quan de nit, nues i plenes de cançons, vinguin a buscar-te des del mar les sirenes del viatge. No ho dubtis i emprèn el vol. Aquí tens el meu desig. Camina. Camina lluny. Camina com qui vol saber-ho tot. Camina fins a trencar-te. Camina.
I ara no tenim ni idea de què ens espera. Potser acabarem fent coses que mai hauríem imaginat. O potser descobrirem que allò que somiàvem no era exactament el que volíem. Però, al cap i a la fi, això és la gràcia, que no hi ha mapa, només camins per descobrir. Hem crescut, hem rigut, hem patit, hem descobert i, sobretot, hem après a ser una mica més nosaltres mateixos. Ara ens toca portar tot això cap al futur, amb aquella barreja d'incertesa i il·lusió que ens fa tremolar i somriure alhora. Perquè potser no sabem on anirem, però sí que sabem d'on venim i això sempre ens acompanyarà.
Igual de vegades, però no sempre. Jo sóc l'Oriol. Tinc una idea pel TFG. Jo també tinc una idea. Per què no et centres en aprovar primer i deixes el TFG per d'aquí 4 anys? Val, aleshores començo jo amb la part teòrica, no? Sí, i jo exposo la pràctica i les conclusions. Mira, ja tinc el currículum. A veure. M'hem fet el taller d'orientació. Oriol, últim examen de la carrera. Això sí aprovo. Hala, una oferta de feina a Berlín. Tinc una idea. I si ens centrem primer en acabar el TFG? Ei, que ho hem aconseguit. Que hem arribat al final. Que això és el principi. Que vagi molt bé per Berlín. En aquesta fase, el més important és que trobis algú de confiança. Quant de temps? I què m'expliques? Doncs mira, recordes aquella idea? Ara és el moment. Paula, impuntual a vegades, però no sempre. Quin lloc tan xulo. Benvinguts a la trobada del Club Alumni Sènior. Deixeu-me començar amb el reconeixement a 2 companys que ara fa 40 anys van iniciar junts un projecte que ha millorat les condicions de vida de moltes persones. A més, porten anys col·laborant en el Club Alumni de la seva escola i el programa de donacions de l'UPC. Si us plau, un fort aplaudiment per l'Oriol Pérez i la Paula Martí. Bé, abans de tot, felicitats, enhorabona als graduats, graduades, a les famílies. I ara procedirem a repartir un seguit de reconeixements, de diplomes, i començarem pel Premi Schneider Electric Impact Maker al talent femení del GIA. Llavors convidem a pujar a l'escenari el senyor Abdesalam El Arrachi, que és Data and Analytics Manager de Schneider Electric. Ell farà el lliurament del premi. Bona tarda a tothom. És un veritable honor ser aquí avui en representació de Schneider Electric i acompanyar-vos en aquest moment tan especial. Acabar un grau STEM és molt més que un assoliment acadèmic. És un veritable honor i que marca l'inici d'una carrera amb el potencial de transformar el nostre món. A Schneider Electric treballem cada dia per fomentar la inclusió i la diversitat, perquè estem convençuts que els equips diversos creen solucions més innovadores i més sostenibles. La nostra missió és empoderar a tothom perquè aprofiti al màxim l'energia i els recursos, impulsant la sostenibilitat i l'eficiència per a un futur i un progrés. Avui, en plena revolució de la intel·ligència artificial, és important recordar que el progrés tecnològic ha d'anar de la mà de l'ètica. Necessitem que la IA sigui justa, responsable i que doni cabuda a tothom. La innovació només és realment valuosa si és inclusiva i si té un impacte positiu per a la societat. Per això, és un orgull entregar el premi Schneider Electric Impact Maker al talent femení del grau. Aquest reconeixement celebra no només l'excel·lència, sinó que també l'exemple que inspira més dones a unir-se al món STEM, contribuint a un futur més divers i més equilibrat. I el premi és per la Júlia Fernández Benavente.
Hola, soc la Júlia. No tinc molt res preparat, però volia donar les gràcies a Schneider Electric i a la UPC per aquest premi. Em fa molta il·lusió que es motivi a les dones a entrar en aquest sector on no estem molt representades. I també volia donar les gràcies als professors, als companys de carrera per aquests 4 anys i a la meva família. Ara convidarem a pujar a l'escenari a la vicedegana de Relacions Internacionals, la professora Anna Demier, per fer entrega dels certificats als graduats, graduades que han fet algun tipus de mobilitat. Bona tarda. Primer, un aclariment, no hi ha certificats. Aquest és un breu moment per recordar o per mencionar els graduats i graduades que heu fet mobilitat internacional, Erasmus pels amics, i per parlar una mica de tot el que això suposa en un grau. Però abans heu sentit el Marc, el Sergi i l'Àlex parlant de que ha estat un Erasmus per ells. El que jo us diré és una mica diferent, aleshores potser feu la mitjana i interpoleu. I d'altra banda, la degana m'acaba d'autoritzar a trucar a la Caro el dilluns i vist el que heu estat fent a l'Erasmus, revocar totes les notes de la mobilitat. Sí, molta paperassa, però l'hem de fer. Ara sí, jo crec que un dels col·lectius de la facultat que coneix més el valor d'aquestes experiències internacionals sou vosaltres, l'estudiantat del GIA. Aquí teniu la llista de les universitats on heu estat els graduats i graduades que esteu aquí. Sé que hi ha alguns que heu fet estades en pràctiques a empreses i que no esteu aquí, però som conscients que heu marxat també. I després, quan pugin a recollir els diplomes, direu, però és que sí, són tots, no? I sí, són quasi tots. Al GIA sou potser el 5% dels alumnes de la facultat i feu més del 15% de les mobilitats. De fet, la majoria no em coneixeu perquè jo fa poc que em vaig incorporar al vicedeganat i diguem que l'Anna Rio, que abans era la vicedegana de Relacions Internacionals, és qui us va veure marxar i per tant va fer la paperassa. I jo he estat qui us ha vist arribar, que també he fet paperassa però no tanta. Jo crec que veure-us arribar és realment la millor part, perquè primera he vist uns expedients de notes internacionals boníssims i això és senyal que heu aprofitat molt bé totes les oportunitats que heu tingut, us heu adaptat a noves universitats, a noves maneres de fer, a nou professorat, a nous mètodes d'avaluar també, i que sou els nostres ambaixadors i la veritat és que deixeu molt bona imatge de nosaltres. Però realment el millor és veure les fotos que ens feu arribar i tots els comentaris sobre tot el que ha suposat aquesta experiència per vosaltres, com us heu incorporat a viure en un país nou, tots els amics que heu fet, òbviament, els viatges xulíssims també que ens expliqueu, com us heu hagut d'espavilar sense tenir el suport de la família a prop i també, diria, tots els costums que heu entès del país on anàveu i tot el que heu entès de l'altre, bàsicament. Aleshores, tenim també una diapositiva amb un mapa amb els destins on heu anat. Tot això és possible gràcies a que hi ha moltíssima gent convençuda i que treballa amb molt esforç tant a la FIP com a la UPC per aconseguir convenis, per fer que la UPC estigui a totes les xarxes d'universitats tecnològiques de prestigi, perquè tingueu vosaltres i tots els futurs estudiants moltes possibilitats de mobilitat. I simplement jo espero que aquestes mobilitats, els que heu fet, potser hi ha alguns que diuen, ostres, això de la mobilitat pinta molt bé, no n'he fet. Teniu un munt de possibilitats de fer mobilitat en el màster o en el doctorat, treballant, no pareu de moure-us.
Espero que aquestes mobilitats us hagin ajudat a conèixer-vos una mica millor vosaltres mateixos i jo diria que sobretot a conèixer millor els altres. Segur que això us ajudarà moltíssim en la vostra vida personal i professional i jo tinc l'esperança que ens ajudarà a tots a fer una societat una mica més oberta i una mica més tolerant. I no us he dit, però graduades, graduats, enhorabona i que us vagi molt bé. Ara convidem a la vicedegana, la professora Gemma Cessé, que és la vicedegana de fase inicial i programes d'acció tutorial de la FIP, i farà entrega d'un seguit, ara sí, de reconeixements, de diplomes als alumnes que han estat involucrats en mentories i aula lliure. Bé, enhorabona a totes i a tots. I com ha dit el secretari, donarem un petit reconeixement a tots aquells graduats i graduades d'entre vosaltres que heu col·laborat en els plans d'acció tutorial de la FIP. Els que us heu preparat, heu fet un curs de formació de mentors i heu estat mentors dels que després us succeiran com a estudiants del grau. I també els que, de fet, a la que també ha participat en el programa d'Aula Lliure, que és un programa de classes de reforç, que aquest any també s'amplia una assignatura del vostre grau, però que fins ara només era per estudiants d'altres graus, doncs algú d'entre vosaltres també ha estat prou generós com per fer classes a estudiants de primer d'altres graus. I us volem donar les gràcies amb aquest petit reconeixement. Llavors, ara aniré cridant a les persones que han participat. En primer lloc, la Paula Gálvez Serrano, que ha participat com a mentora. En Jofre Moseguí Monterde, que també ha participat com a mentor. Sí, els diplomes. Perdó. Us els volia donar tots junts. En Joan Saurina Ricós. En Sergi Tomàs Martínez. I l'Anna Maria Zacreva Pricolota. Bé, i finalment ara farem entrega d'uns diplomes commemoratius a tots els graduats i graduades i per fer el lliurament convidem a pujar a l'escenari el rector de la UPC, el professor Francesc Torres, a la degana de la FIP, la professora Anna Rio, i el vicedegà
cap d'estudis del GIA, en Ramon Sangüesa. Ara us anirem nomenant un per un, i a mesura que us nomeni pugeu a l'escenari per la rampa, recolliu el diploma i després feu parada aquí al fotocol aquest per una fotografia de record. Doncs comencem. Helena Alegret Regalado. Núria Bosch Martínez. Àlex Miquel Casanovas Cordero. Daniel Cejas Vázquez. Julia Fernández Benavente. Llum Fuster Palà. Paula Gálvez Serrano. Esteban Gateín. Elizabeta Gerasimova Malaskevich. Víctor Gesiarz. Gerard Gómez Izquierdo. Aina Gomila Olivera. Sergi Guimarà Roig. Amadeu Huerta Moncho.
Ares Inglada Granyó, Sandra Jiménez Vargas, Joan Lladó Fuentes, Pere Mateu Reventós, Marc Matute Juan, Asal Mesravi, Maria Minguella Torra, Víctor Molina Díez, Òscar Molina Sedano, Jofre Mosseguí Monterde, Adrià Moya Morera, Huilin Ni, Júlia Orteu Aubach, Ruth Parajó Ferrer, Nicolás Gil Parc González, Carlos Pérez Ruiz,
Noel Nathan Planell Bosch, Júlia Plans Vilaseca, Javier Puerta del Valle, Olivia Puig Carreras, Pol Rion Soler, Iván Sánchez Gala, Joan Saurina i Ricós, Sergi Tomàs Martínez, Marc Ucelayeta Jarque, Roger Vendrell Colet, Marcel Vera Alcobendas, Gerard Vilaplana Pellegrí, i Ana Maria Zacreva Pricolota. Molt bé, doncs ara el rector clourà l'acte. Si us plau, no marxeu quan el rector finalitzi, perquè encara hem de fer la foto de grup aquí a l'escenari i després ens dirigirem tots a la plaça de la FIP per fer un petit refrigeri que ens han organitzat. Molt bé, gràcies. Bona tarda. Benvolguda degana de la Facultat d'Informàtica de Barcelona, benvolgut director del BSC, benvolguda presidenta del Consell Social, benvolgut padrí de la promoció,
Jordi Torres, per afinitat, que m'ha regalat un llibre sobre el tema que encara no he pogut acabar, però el tinc allí a prop. Amics, amigues i sobretot graduades i graduats. Per mi és un honor i una gran alegria ser avui aquí davant de la primera promoció del grau d'Intel·ligència Artificial. Podria dir, si tinguéssim aquí el Ferran Adrià, el xef del Bulli, podria dir allò que hi haurà altres esferificacions i altres deconstruccions i altres promocions, però sempre seguireu sent la primera. Això segurament us ha donat algun disgust, algun entrebanc, però tota la vida us recordareu que us heu portat molt més que un simple diploma. Així que enhorabona i gaudiu del moment. Sou una promoció pionera, innovadora, que ha apostat per un grau nou, una disciplina, una efervescència, sens dubte una generació valenta i visionària. En fi, us vareu atrevir a saltar el desconegut. Vau iniciar una aventura, un camí desconegut, i avui tanqueu un cicle per obrir les portes d'un futur que està a les vostres mans. Durant aquest temps heu demostrat una capacitat, una iniciativa extraordinàries. Aquí els vostres professors, amics, mentors ho han repetit una altra vegada. M'agradaria destacar un aspecte que ens ha sorprès gratament a tota la comunitat universitària, el vostre esperit de proximitat, de companyia. Ho hem vist aquí en totes les festes, que realment s'aprèn a la universitat, a la universitat presencial, s'aprèn molt a les aules, però molt més al bar. Heu estat exemplars en relació amb els estudiants de les promocions posteriors, han vist la mentoria, actuar com a mentors dedicats. El resultat és el que podem dir un orgull que l'esperit de la comunitat dels estudiants del GIA és una de les vostres marques d'identitat. Això que deia aquí el Cristian. Tenir l'esperit de tornar el que heu rebut és una de les grans satisfaccions que la comunitat UPC va descobrir al llarg de la nostra vida, al pas per la universitat i després a la vida professional. Voldria ressaltar també el vostre esperit crític i constructiu. Aquí el padrí ho ha dit clarament, constructiu és la paraula, però sobretot crític per ajudar a millorar. Aquesta és la voluntat que hi ha que tenir. Millora de la carrera, demostrar que les coses poden fer millor pels que venen després. No només heu après, sinó que heu contribuït a que la carrera sigui cada vegada millor. La vostra presència s'ha fet notar arreu, no només a les aules. Heu estat molt actius en la participació d'esdeveniments, innovació, events, hackathons, participació. Heu estat a la Marató de TV3. Això demostra que la intel·ligència també va unida d'una gran qualitat humana. Des que heu tingut l'oportunitat us heu implicat en la relació amb el teixit productiu, pràctiques en empresa, treballant sempre al millor nivell. La prova que el vostre nivell, actitud i qualitat personal són apreciats la tenim en la gran proporció d'entre vosaltres que heu estat contractats per aquestes mateixes empreses abans i tots d'acabar el grau. A més, heu estat una promoció molt internacional, el 15% de les mobilitats, del 5% de tots els estudiants de la facultat. Heu aprofitat al màxim les oportunitats de mobilitat amb una bona proporció d'estudiants fent el treball final de grau o les pràctiques en empreses o en les dues coses a l'estranger. Això només enriqueix la vostra formació, sinó que us prepara per un món laboral, global i interconnectat. Finalment, vull subratllar el vostre interès pel futur de la disciplina. Heu anat més enllà de les assignatures i molts de vosaltres us heu implicat en grups de recerca, demostrant una curiositat i una vocació que són el fonament del progrés científic tecnològic. Jo diria que molts de vosaltres, ja a part aquí de la llista que us ha fet a la conferència el director del BCC, jo crec que ja teniu alguns xecs. Avui se us obre les portes del món. Sou els primers d'una disciplina que canviarà el futur i us demano que no perdeu mai l'esperit que us ha caracteritzat. Ara us podria desitjar una vida feliç. En la innocència, a vegades un pensa que una vida feliç és una vida sense problemes. Això és una vida molt avorrida. Jo el que us desitjo és una vida plena de problemes que pugueu resoldre i a través de resoldre'ls per vosaltres, pels altres, pugueu millorar la vida de tothom i fer una carrera professional plena d'èxits. Enhorabona i a gaudir-ho.